Vols dir? On tens la dreta, tu, nen? On tens la dreta? Es pot saber. Ai, ai. Vigila que ens ha costat 200.000 pessetes, aquest cotxe. Aquest cotxe no és el del veí? És el del Martínez. Ai, sí. Sempre presumint de cotxe. Hauries pogut deixar una mica més d'espai, cony, veuràs. A partir d'ara... Baixeu! Nervis, home. Mira. A la dreta, a l'esquerra, ja. Ai, en Martínez! Sí, arregla-ho. Ai, el Martínez. Va, tot cap aquí, nen. Ara anem bé, ara anem bé. Tots cap aquí. No partis de quatre rodes sobre la cera, si no veuràs el senyor alcalde. Ara, cap aquí, tot així. Ara, hauries d'acostar-lo més, que ens posaran una multa. Ara, més cap aquí. Igual, però més cap aquí. Ens posaran una multa si no corre. Sí. Arramba'l tot. Ara. Va, cap aquí. Ara anem bé, ara. Ara! Oh! Un moment, nen! Que això et farà nosa. Ara anem bé. Ara ja gairebé hi ets, va. Semblava que no hi cabia, eh? No. És que aquest noi serveix per tot, eh? Tanca bé les portes, eh? Que hi ha gent molt estranya. Au. Les claus. Ha estat una bona compra, aquest cotxe, eh? Sabeu? Molt resistent. Molt més que el del Martínez. Semblava que no hi cabia, oi? Sí, mira. Aquest noi, quan se li posa una cosa aquí... Molt bé, nen, ho has fet molt bé. Ara que ja en saps, podries treure del carnet. Ah, sí, de carnet. Sembla que ens raó, perquè el necessitem.